En dos anys hem tornat a una situació que on no només hem arribat abans de la crisi, sinó que a més hem arribat abans de la crisi de les subprimes. Les dades són molt clares. Jo ho ha dit Anna, però jo sí que vull recordar-ho. En novembre, València va tancar amb un descens de l'atur respecte a 2021 d'un 15%. L'atur en novembre del 21 eren 57.470 persones, l'atur en novembre del 22 ha baixat a 48.839 persones. Jo crec que les dades són molt claretes, entonces a mi me sembla que, a veure, l'última data d'ahir concretament, de les dades de la Seguretat Social, en octubre del 2000, en novembre del 2022, 426.600 persones, que ha crescut un 4% respecte al mes d'octubre del 2021.